El museu va acollir dijous una de les xerrades incloses en el calendari de Cardedeu Digital. Adreçada a empresaris i comerciants, la proposta tractava de les noves tecnologies i de la seva aportació als processos d'innovació. Innovador va ser l'horari, de 2 del migdia a 5 de la tarda. I apreciat pels assistents, donat que contribuïa a conciliar el temps d'atenció al negoci i el d'obtenció de coneixement aplicable a la seva gestió. L'èxit de la proposta va quedar confirmada per una sala plena i atenta a les dissertacions de l'expert. Avui, bàsicament, el que presentarem és a un conjunt d'empreses de Cardedeu els processos d'innovació. La innovació, a diferència de l'invent, no és només tenir una idea nova, sinó que el més important de tot és ser capaços d'aplicar aquesta idea. Parlem d'innovació quan les idees són al mercat, i si parléssim d'administració pública, quan estan al servei dels ciutadans. Hem viscut en els darrers anys molta innovació tecnològica, i molt potent, internet, les telecomunicacions, moltes. Però innovació no és només tecnologia. Hi ha moltes possibilitats de la innovació que van molt més enllà de la tecnologia i que estan molt més a l'abast, no només de grans empreses, sinó també de petites empreses. Per exemple, innovar en el cafè i crear Nespresso no és crear sobre una cosa que no haguéssim vist mai, sinó sobre una cosa que és molt quotidiana. O els que es van inventar l'Starbucks, que es posa sofàs amb un determinat cafè, etc etc, no és que aquí precisament no sapiguéssim el que són els bars. En canvi, hi ha moltes possibilitats d'innovació i el que parlarem avui és metodologies, camins, eines per poder avançar en aquesta innovació. La sessió va despertar un gran interès i es va perllongar uns minuts més enllà de les 5.